De les escarpes més altes a les cales més amagades, les terres més estimades de mar es troben envoltades. De gent valenta al llarg dels segles, foners que et donen el teu nom, històries contades en monocrom, en teleots usats d'albergatges. Fars i torres ocupen les costes, vestigi passat i present, tant de visites inesperades com de tota l'estranya gent. Perquè mentre la balanguera fila els destins, tant de vells com de jovent, la terra nostra sofreix d'esgotament, mentre tota la riquesa s'apila, mentre tota la riquesa s'espolia, mentre l'illa mor entre espavents, mentre l'illa mor cruelment.